aventurera i rutera, la Sunlight Clip 640, un vehicle que sortia per 59.900 euros i amb la promoció Let's Ride de Sunlight us queda per 57.500. Amb l'impost de matriculació, preu final claus en mà, 62.800 euros i ja us inclou el tendal, la placa solar, l'equip multimèdia i la retrocàmera. La Sunlight ve amb un motor Peugeot de 140 cavalls i un menjador molt ampli. Voleu veure com es converteix de llit a menjador? Ara ho veureu. Tenim un gran llit que tant podem dormir de forma longitudinal, 1,90 m, com transversal, que també tenim 1,90 m. És un espai quadrat que ens donarà moltes possibilitats i un gran maleter. L'emmagatzematge és insuperable. Tenim grans armaris a dreta i esquerra i podem accedir des del maleter, però també hi podem accedir des de la part superior i, a més, armaris llarguíssims. El bany de Sunlight ens ofereix un sistema de dutxa complet amb un terra de fusta i la pica queda molt gran perquè realment aprofita tot l'espai a sobre de l'armari que tenim al menjador.